Bona nit. A Catalunya hi ha 80.000 pisos buits per estrenar, 1.600 pisos públics desocupats i sense anar més lluny, a Terrassa, aquesta mateixa setmana, el Gremi de Constructors deia que hi havia 3.000 habitatges nous buits a la nostra ciutat. I en canvi s'estan produint 72 desnonaments cada dia, una situació realment greu, complicada, on té la cara més dramàtica amb els suïcidis. Curiosament, l'article 47 de la Constitució espanyola diu això: tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne i adequat. Els poders públics promouran les condicions necessàries i establiran les normes pertinents per tal de fer efectiu aquest dret i regularan la utilització del sòl d'acord amb els interès general per tal d'impedir l'especulació. Home, podríem dir que ara mateix això doncs sona a ciència-ficció. Tot plegat, això, doncs, òbviament, està provocant una gran agitació. Aquest cap de setmana, sense anar més lluny, doncs, hi va haver manifestacions a 50 ciutats de l'Estat. I, a més, la setmana passada arribava al Congrés una iniciativa legislativa popular impulsada per la plataforma d'afectats per la hipoteca, que demana l'aprovació de la dació en pagament. Una iniciativa que, per cert, va estar a punt de no ser acceptada a tràmit per la majoria absoluta del Partit Popular. També hi ha veus, però, que es mostren contràries a la dació. Aleguen, entre altres coses, que crearia inseguretat jurídica, que a més incentivaria els impagaments, i entre altres coses també que perjudicaria greument el sistema financer. De fet, doncs, d'això se'n pot parlar molt, i avui és el que intentarem fer avui al Talaia. Per parlar d'això, avui ens acompanya el Manel Hernández. Ell és part de membre també de la plataforma d'afectats per la hipoteca, és afectat, precisament, és afectat i a més després ens explicarà el seu cas. Manel, benvingut. Bona tarda. També ens acompanya el Domènec Martínez, és director de l'àrea de serveis a les persones i cohesió i benestar social de l'Ajuntament de Terrassa. Senyor Martínez, bona nit. Molt bona nit. I també ens acompanya el Guillem Domingo, que és portaveu de la plataforma Afectats per la Hipoteca. Benvingut. Gràcies. Amb ells parlarem d'aquesta problemàtica, d'aquesta situació que s'està produint dia a dia a casa nostra. Hem de començar a parlar en primera persona, hem de començar a parlar en aquest cas amb el Manel, perquè, home, de casos en coneixem, sobretot en surten molt els mitjans de comunicació, però més enllà de les grans xifres del que veiem als mitjans de comunicació, el senyor Hernández, precisament, doncs, va viure durant molt de temps aquesta problemàtica, tot i que doncs, ara estàs col·laborant amb la plataforma Afectats per la Hipoteca, però a mi m'agradaria que ens expliqués el seu cas, perquè bueno, precisament el seu cas podríem dir que és poc comú, perquè en el seu cas sí que va aconseguir la dació en pagament. Sí, sí, bueno, al cap d'estar 4 anys de lluita, 4 anys de buscar solucions, 4 anys una miqueta, el primer any i mig una mica perdut perquè no trobava el lloc a on recórrer, on anava, se'm tancaven les portes, o no sabien, no tenien mecanismes o no tenien solucions, pues, durant els primers 4 anys ho vaig tindre molt difícil. Molta lluita, molt d'anar a ajuntaments, serveis socials, habitatge, l'INS, a tot arreu, i ningú tenia solucions, ni ningú m'aportava res, ni solució, ni ajudes, ni cap a on tenia que anar, res. Com s'arriba a aquesta situació en el teu cas? Bueno, jo treballava a la construcció. Feia anys, jo vaig estar bastant d'anys treballant a la construcció, i bueno, quan va vindre la crisi i tot això, doncs ens vam anar molts, que ja hi portàvem bastant de temps, doncs molts al carrer, per tot això de la bombolla immobiliària i tot això. Aquí hem de parlar, segurament en molts dels casos, sempre hi ha una correlació d'atur, en aquest cas, amb no poder fer front a aquests pagaments. Suposo que és el teu cas. Parlant d'hipoteca, suposo que lògicament era una hipoteca, quantitats, què vas haver de treballar per poder aconseguir aquesta dació? Bueno, pues... De quines quantitats estàvem parlant? Quan jo vaig anar a demanar... Bueno, a l'any de sol·licitar la hipoteca ja vaig veure que jo tenia problemes en pagar aquesta mateixa hipoteca. O sigui, tenia que fer moltes hores, treballar molt i inclús buscar-me feinetes per poder-les pagar.
i tirar endavant els pagaments. I bueno, per aconseguir la dació en pagament, a part d'anar lluitant i anar cada mes, cada 6 mesos, de tant en tant al banc i tot això, no vaig trobar res ni ningú que m'ajudés, saps? Vaig estar molt perdut. Fins que buscant informació de hipoteques i ajudes i tot això, vaig trobar Hipotecados Terrassa. I arrel d'això vaig entrar a la pàgina, vaig començar a llegir, vaig començar a veure que ja hi havia gent amb la mateixa problemàtica i vaig decidir anar a una de les assemblees. En aquestes assemblees doncs, ja em vaig sentir com una miqueta més arropat, escoltat. No em trataven d'amorós, no em trataven de culpable, no em trataven de moltes coses que he tingut que aguantar i escoltar per tot arreu on no he anat. No tractava? Qui et tractava així? El banc. I llavors, amb la indiferència dels puestos on jo anava a recórrer ajuda, que em tractaven com amoroso, com a assenyalant. No, les persones que... també, la gent del carrer, perquè això suposo que aquesta dinàmica o aquest sentiment també deu haver canviat en els últims anys. Al principi, qui no pagava, home, potser havia alguns casos, algun sentiment, home, doncs mira, s'hauria d'haver espavilat més o haver guardat més diners, però això em sembla que està canviant, no? Perquè quan un veu que això li pot passar a qualsevol, la cosa canvia. Aviam, jo vaig a demanar la hipoteca amb una nòmina que podia pagar-la. Em vaig demanar un pis de... Bueno, vaig anar a buscar un pis de segona mà. ¿Vale? Tenia 30 anys. Amb un tercer sense ascensor, o sigui, un pis humilde. No em vaig anar a buscar un àtic ni res. ¿Vale? Però tot i així, amb aquesta nòmina i tot, a mi em van dir que l'Euribor no pujarà, com a molt pot pujar en 4 o 5 anys pot pujar 100 euros, però tranquil, que això no pujarà gaire. Vaig arribar de pagar 880 euros a pagar 1.200 i 1.300 euros. I llavors ja em veia que no... Però això a l'any de comprar-lo. Pel 2007, finals de 2007, ja estava amb aquests pagos. I jo ja els deia, mira el que cobro. Si cobro 1.000 i poc d'hipoteca, de nòmina, no puc pagar una hipoteca de quasi 1.300 euros. I em deien que la meva hipoteca estava molt ben feta, que ells no hi podien fer-hi res en el banc. Imagino que això des dels ajuntaments, que segurament són els primers en rebre el cop i en moltes vegades doncs, les competències són impròpies o no són totes les que els agradaria tenir en molts dels casos. No? De casos així n'hi ha molts. Efectivament, aquests casos que s'estan ara relatant han crescut d'una manera exponencial en els darrers temps, i s'ha convertit efectivament en un problema de convivència social, de problema de cohesió social i també d'amenaça a la salut democràtica dels nostres municipis. Per tant, evidentment, l'Ajuntament està patint aquesta situació. En aquest programa tindrem ocasió de parlar efectivament de les coses que modestament creiem que cal impulsar des del món municipal, malgrat que tenim, efectivament, com tothom sap, moltes limitacions i també moltes amenaces. Ja sabeu que el projecte aquest de reforma de la llei de bases sobre l'administració local, justament el que pretén és que coses com les que hem fet modestament però significatives a Terrassa no les podríem fer d'acord amb aquesta normativa. Per tant, és evident que els ajuntaments estem patint aquesta situació. Únicament voldria donar una dada, en parlarem també en més detall després. El nostre entorn s'han produït uns 3.000 procediments d'execució hipotecària en els darrers temps i una part important d'aquestes persones, no totes, però una part important han anat, evidentment, a parar a la primera administració a veure quin tipus de resposta podia trobar. Nosaltres hem passat d'atendre serveis socials de 20.000 persones el 2010 a 29.000, 30.000 persones el 2012. És a dir, que hi ha un increment molt considerable de persones que tenen situació de vulnerabilitat econòmica i residencial com a conseqüència d'això, que han perdut la feina, han perdut els ingressos. Clar, a la nostra ciutat
hem passat d'unes persones en situació d'atur que eren unes 9.000 al 2007 a 24.000 en aquests moments, i a més amb una pèrdua de que era la cobertura de les persones que estaven en situació d'atur i després que tenien alguna altra mena de prestació, doncs molt alarmant. Això vol dir que nosaltres hem incrementat els ajuts a les persones que tenen aquesta situació, i no podem atendre, evidentment, segurament totes les situacions com voldríem, però hem passat de 27.000 euros d'ajut el 2007 a més de 400.000 euros el 2012, amb ajuts a temes relacionats amb la pèrdua de l'habitatge. És una xifra considerable. Si a més afegim el que estem intentant ajudar a les persones que no poden pagar subministraments com és aigua i llum, estem arribant ja a més dels 700.000 euros que l'Ajuntament de Terrassa està efectivament assumint com a conseqüència d'aquesta problemàtica. A més, ja sabeu de que hem implementat una bonificació, un ajut per a les persones que no poden pagar l'impost de béns immobles, evidentment, doncs, que també es puguin acollir amb aquest ajut, que són de l'ordre dels 100.000 euros més. Això és insuficient. És insuficient perquè tenim una situació d'emergència social, però són expressions de que aquesta situació que s'està manifestant a través d'aquest cas, però com veurem, és una situació molt més estesa, requereix efectivament de solucions més globals i que efectivament posin en primer pla a les persones, perquè la capacitat de donar respostes per part dels ajuntaments també és limitada, però important, com després m'imagino que tindrem temps de comentar. Senyor Domingo, des de la plataforma d'afectats per la hipoteca, lògicament es fan moltes coses des de les administracions, en aquest cas locals, parlem de Terrassa en concret, diu no n'hi ha prou, d'això segurament vostè dirà que és així, però no només s'ha anat a trucar a la porta de la primera administració, vostès han anat més enllà, han estat valents i han anat fins a les últimes instàncies i segueixen anant-hi. Sí, bé, sorprèn a vegades, no, aquest discurs, no, de limitació, no, de aquestes són les nostres competències. Estem en una situació gravíssima i aquí qui s'està movent és el carrer i qui està més limitat tanmateix és el carrer, no? Persones que estan vivint en primera primera persona una situació de desestructuració de la seva vida, no? De pèrdua de l'habitatge, pues arreu de l'Estat aquestes persones que potser són les més limitades han sigut les que han liderat doncs una resposta multinivell, cobrint un buit del govern estatal, del govern autonòmic, de l'administració, dels serveis socials, no? Llavors, en primer lloc, doncs, assenyalar això, no? Que arribat al punt que estem, tot això s'està trencant, la situació és molt greu i el discurs de les competències, de les limitacions, em sembla avui dia que està desfasat. El que hem de començar, la ciutadania, la ciutat ha fet gestos valents, inclús gestos desobedients. El que toca és que les administracions facin el mateix, i prou de parlar ja de competències i de recursos. El que volem és són administracions que es mullin i es mullin de forma contundent amb tot el que poden fer. Llavors, doncs, tu ens preguntaves... Això, per això suposo que hi ha algunes que s'humillen més que altres també, i és just dir-ho, no? No serà prou, no serà suficient, però... Mira, hi ha casos de tots tipus. Sí, hi ha varietat de respostes, però nosaltres no... Les plataformes d'afectats per les hipoteques no han vingut aquí per a jugar, no? Vull dir, estem jugant, estem parlant de les nostres vides, i nosaltres no entrarem a dir aquest millor, aquest pitjor, no. El nostre horitzó és garantir el dret a l'habitatge, i si hi ha un ajuntament que fa més o un que fa menys, doncs molt bé, però el problema és que no hi ha cap que estigui fent des de la nostra perspectiva suficient tot el que podria fer per garantir aquest dret. Nosaltres hem trucat a totes les portes, doncs, per exemple, a nivell estatal, hem plantejat una reforma de la llei hipotecària. Sembla mentida que en aquest país
que està ple de legisladors, amb molta experiència, advocats, experts de tot tipus, i que ha fet l'única proposta sèria per canviar la situació és la societat civil. Bé, això és una fortalesa, però tenim un problema molt greu i bueno, és escandalós no només el que està passant en el sentit de que la gent està perdent els seus habitatges, sinó la resposta dels governs, de les administracions, dels experts i dels professionals, doncs fins al moment ha sigut totalment decebedora i insuficient. I tot i així, també hi ha veus que es mostren contraris a la dació en pagament, no? Precisament, no sé. Jo volia comentar una cosa sobre el que ha dit ell. A mi em dona la sensació, perquè jo de vegades ara, com que ja he passat per aquest trago, per aquesta d'allò, acompanyo altra gent a donar els passos correctes i a buscar les ajuts que puguin ser, o almenys a sol·licitar-la. No sé si les rebran algun dia, però almenys a sol·licitar-la. I em dona la sensació de que quan jo vaig anar fa 4 anys i vaig passar per tot arreu, i comparat amb avui dia, ha canviat poc la cosa. Ho veig tot molt similar. A lo millor sí que s'inverteix, o a lo millor sí que es donen, com dius, 400 o 700.000 o el que tu vulguis. Però hi ha molta gent afectada i jo no veig, no coneixo ningú que hagi rebut alguna ajuda de l'Ajuntament o de subministres o del que sigui. No veig que hagi canviat molt des de que jo vaig tindre el problema fins al dia d'avui. Crec que l'Ajuntament no ha estat a l'altura, o els serveis socials o qui sigui, no està a l'altura i no ha reaccionat a l'altura de les circumstàncies. Perquè jo és el que vaig dir un dia a la plataforma. Diu, això no és un tsunami, això no és una catàstrofe natural, però és una catàstrofe social del poble i de la gent. No, David, si em permeteu, no, és que en aquest espai de cap de les maneres ens confrontarem. Per què? Perquè nosaltres també som conscients que sense la mobilització de la plataforma d'afectats no haguéssim col·locat la gravetat d'aquest tema en el centre de gravetat com s'ha situat ara. Dit això, segurament les coses són insuficients, però jo crec que com hem de sumar esforços val la pena ponderar les qüestions. La primera cosa és que nosaltres vam crear una oficina d'intermediació i de prevenció que segurament amb totes les seves limitacions, i ho dic perquè Ofideute ha fet públiques ara les atencions que ha fet durant, des de la seva existència, atès a 3.000 famílies. Home, nosaltres hem atès més de 500 famílies. Més de 500 famílies les tenim, efectivament, perfectament identificades. Hem intentat trobar solucions, ja sabeu que és un conveni que tenim amb el Col·legi d'Advocats, solucions el més satisfactòries possibles, efectivament, per a les persones afectades. Segurament, en alguns casos, les solucions no són les més ideals, però, en tot cas, és una feina que s'ha fet. I a més a la que cal afegir, perquè això s'ha fet amb el Col·legi d'Advocats fins al novembre, tot el mes de desembre, tot el mes de gener, tot el mes de febrer ho estem fent directament amb personal del propi Ajuntament, tècnics que abans feien altres coses, que s'estan dedicant exclusivament a aquest tema. I estem aturant, efectivament, vosaltres feu la vostra funció, molt necessària i imprescindible, però l'administració local també està fent una tasca preventiva. De tal manera que ara d'aquestes més de 520 famílies que hem atès, el 46% són persones que venen quan no tenen ja un procediment iniciat d'execució hipotecària, és a dir, que podem evitar que arribin a una situació en què sigui necessari, efectivament, anar a parar l'execució com ha succeït fins ara. Home, per tant, jo no trauria valor a aquesta feina que s'està fent, la feina preventiva, la feina d'anticipació per evitar que això passi. El que anem a fer a partir d'ara, que després també en parlarem, és a potenciar aquest tema perquè ens puguem dedicar no únicament a les persones que com a conseqüència d'un deute hipotecari poden perdre l'habitatge, sinó també a les persones que no poden pagar lloguer, perquè aquesta és una crisi econòmica que afecta efectivament a les persones que estan de lloguer i també hem de trobar una via de solució. Però a més, vosaltres ho sabeu perfectament, la nostra regidora, el personal de serveis socials
i altres persones també han intervingut directament per intentar, en molts casos, resoldre positivament moltes de les situacions. Que tot això no és suficient, estem d'acord, però jo crec que hem anat de la mà a moltes situacions. De tal manera que, home, tenim efectivament persones i les quantitats les tenim perfectament establertes de quins són els ajuts, que torno a dir, com s'han multiplicat des de l'any 2007 fins al 2012, fins a arribar efectivament d'una quantitat de 160.000 euros al 2007, arribar als 700.000 euros al 2012. Segurament insuficient, no és qüestió de limitacions. L'Ajuntament està amb uns pressupostos decreixents com a conseqüència de les retallades d'altres administracions i el que ha fet és deixar fer altres coses per prioritzar algunes. Algunes d'elles, eh? Per tant, en aquest tema de la prevenció, la intermediació, hi ha una aposta i a més ho hem de continuar fent efectivament el 2013 per evitar efectivament que es puguin produir. A més de que, ja ho sabeu, al ple del mes de maig l'Ajuntament es va pronunciar a favor de la iniciativa legislativa popular i efectivament amb la compareixença que vam fer el mes de juny al Parlament de Catalunya amb el tinent d'alcalde i la regidora d'habitatge vam plantejar aquests temes amb tota contundència. Segurament insuficient, però com a mínim com a administració local no ens hem quedat parats. Guillem, i després parlem d'un altre tema que crec que és interessant, que són les males pràctiques, si ho podem titular d'alguna manera. No. De fet, deixa'm dir també que s'està treballant per una taula sobre la vivenda social, no? Mira, no sé si... és veritat que, ja ho hem dit abans, nosaltres no estem aquí per... No, i em sembla que no dic aquí al plató, dic en la ciutat, estem per defensar el dret a l'habitatge i defensar a les famílies, no? El que passa que hi han coses que cauen pel seu propi pes, no? Per exemple, les mesures que avui ens expliquen aquí, nosaltres ens estem enterant ara. Fa 4 anys que estem treballant a la ciutat. Per què això? Per què això no se li ha consultat a la plataforma d'afectats per les hipoteques, que tanmateix és de les organitzacions que més ha plantat cara amb aquest tema, i a més amb un matís. La plataforma d'afectats per les hipoteques, les plataformes, no només han posat el tema al debat públic, han parat desnonaments, han reallotjat famílies, nosaltres estem cometent il·legalitats, estem obrint habitatges. Estem reallotjant les famílies. Llavors, i aquí ens expliquen l'Oficina d'Intermediació Hipotecària. Jo pregunto, a quantes famílies ha reallotjat l'Ajuntament de Terrassa des del 2007? Quants habitatges d'emergència social tenim de més des del 2007? Quants habitatges que estan buits ha aconseguit mobilitzar l'Ajuntament per posar-los a habitatge social? En qualsevol cas, aquests temes són temes que s'hauran de posar en comú amb aquesta taula, no? Que s'ha de crear, Un altre comentari, parlant de l'Ajuntament, després parlem de més coses perquè hi ha moltes coses que s'han de parlar, no? Però, per exemple, ara sembla, avui ho hem llegit en premsa, que l'Ajuntament fa una proposta de taules participatives per parlar del tema. Molt bé, quan van crear l'Oficina d'Intermediació Hipotecària van fer una taula de seguiment que només es va reunir un cop per crear-se i no s'ha reunit cap cop més, no tenim cap dada. I bé, tanmateix som de les organitzacions que estem dia a dia amb els afectats, als carrers, als barris. Aviam, nosaltres considerem que això és gravíssim i ens sembla que, tot i les bones paraules, ens sembla que aquí hi ha hagut errors claríssims, inclús ens arribem a plantejar que hi ha com un punt d'arrogància que no entenem. I el que nosaltres diem és, fa 3 anys que estem amb això, i ara ja no estem per experimentar coses. Les propostes haurien d'estar en funcionament ja. On estan els habitatges d'emergència social? La gent no pot aguantar més, no? Estem parlant d'això, i en aquest sentit nosaltres, doncs, i les bones paraules no serveixen per evitar que la gent perdi els habitatges. El que serveixen són altres coses, són gestos contundents. Nosaltres ens posem a les portes, doncs estem esperant que l'Ajuntament faci gestos contundents en àmbits sensibles, que retirin els seus fons de les entitats que no es comprometin a parar els desnonaments, que posin en funcionament impostos a l'habitatge buit o bonificacions fiscals a la posada en circulació d'habitatge social al mercat. Quan farem això? Quan ho farem? Si em sembla, després tornem a parlar sobre aquest tema. Parles de bones paraules. Bones paraules també van tindre, entenc, els bancs, a l'hora de donar hipoteques, a l'hora de fer taxacions,
etcètera, etcètera, no? Creieu que amb això hi ha hagut males pràctiques? Crec que és més que demostrat, no? Molt, més que males pràctiques. En el teu cas, quan vas anar a demanar una hipoteca, mira, suposo que eren tot facilitats, sí, sí. Això... unes taxacions molt elevades... va crec ser... que la gent, això entenc que comença sí. a estar molt cremada, no?, amb aquest tema també. A més, després de totes aquestes ajudes públiques, de diners, de molts diners que s'han fet precisament a les entitats bancàries, encara més, no? Suposo que és una de les parts que, entre altres coses, tan afectats com des de la plataforma, denuncieu, parleu i expliqueu dia rere dia, no? Sí. Bueno, jo quan vaig anar a demanar la hipoteca, en el meu cas va ser, jo vaig anar a una immobiliària, li vaig dir que m'estava buscant un pis per aquella zona, em va dir, vale, tranquil, que jo buscaré, li vaig dir les característiques i tal, i em va dir, bueno, doncs demà et truco i et dic alguna cosa. Durant aquella setmana, setmana i mitja, em va ensenyar dos o tres pisos i em va agradar un, mira, doncs m'ha agradat aquest i me'l voldria quedar. I em va dir, però li vaig dir, bueno, jo he anat a buscar una hipoteca i amb una sucursal i no me l'han donada, perquè no diuen que amb el que cobro i tal, aquest preu no pot ser. I la de la immobiliària em va dir, tranquil, no passa res, tu deixa-m'ho a mi i demà et trucaré. El dia següent em truca i em diu, Manel, d'aquí dues setmanes firmes. La de la immobiliària. Al cap de la setmana em va dir, vine, que passarem per una oficina que hem de parlar amb el director i per fer la hipoteca i tal. Vaig anar a l'oficina, en aquella oficina em van fer rellenar uns papers, firmar, i em van dir que d'aquí una setmaneta ja tindria el crèdit i ja podria... Sobre taxacions, clàusules abusives i una cosa bàsica, que era que la gent no sabia que la llei estava com estava, que hem descobert després, no? Aquests buits legals, no? No, bé, en el sentit que el banc es queda l'habitatge en subhasta ara pel 60% i la persona es queda al carrer i amb un deute de per vida, o altres exemples que esperem que en els tribunals ja hi hagin denúncies posades i que es resolguin, com són els avals creuats, persones que ni es coneixien i que s'estaven avalant i ara això està generant... Coses que ni un notari quan vas a signar una hipoteca t'explica, no? No. Inclús persones que no tenien nacionalitat que han firmat hipoteques i després, ara per exemple, no podien donar suport a la iniciativa legislativa popular, no? O sigui que, i no només males pràctiques bancàries, sinó una política econòmica i pues, que fomentava l'accés a l'habitatge i el sobreendeutament massiu de les persones per accedir a un dret essencial, doncs a través del sobreendeutament de forma irresponsable, afavorint la compra, desgravació fiscal a la compra, repetint el mantra de que l'habitatge mai no baixava, vinga tothom a comprar, que no passarà res... Que... La proporció en aquells moments era d'un 90%, tot l'estat, 90% de compra i un 10% de lloguer, una cosa totalment contrària a la majoria de països europeus. Sí, sí, a mi el que em va impulsar a comprar també era que deien que compréssim ara perquè si no els preus continuarien pujant i no podríem accedir a la vivenda, i per la tele sortia sempre els anuncis de la caixa no sé què, hipoteca fàcil, no sé què, no sé quantos, clar, dius, bueno, pues, ja amb l'edat que tinc i amb la situació econòmica que estic i tal, bueno, pues, fiquem-s'hi ara, no vaig ser que vagi pujant i després no pugui comprar. Manel, ara estàs de lloguer, suposo? Bé, casa... Sí, no, estic en un lloguer social que bueno, a través d'un familiar i temporalment m'ho ha cedit al pis perquè van morir els avis i ara estic allà. No et contemples tornar a comprar mai més? Mai més. Ni amb una permanència mòbil em penso ficar. Després del que he passat... Domènec. No, jo crec que és important que no perdem de vista com hem arribat a aquesta situació. I hem arribat aquí a cavall de diferents coses. I ho dic perquè, si no, en tot cas, s'equivoquem a l'hora de confrontar les possibles solucions, i perquè el Guillem sap que, efectivament, ens hem vist molt sovint, tenim una comunicació directa a través de la regidora d'habitatge, però de manera continuada sobre diferents àmbits i diferents temes,
La informació segurament s'ha de millorar, però arribem aquí perquè hi va haver l'aprovació de la llei del sòl de l'any 1998, que era una miqueta allò del tot urbanitzable, que va convertir el negoci immobiliari en un motor de creixement econòmic. Un motor de creixement econòmic que s'ha vist que efectivament que era de baixa qualificació, treball precari, i que ens ha portat efectivament a un terreny que ha donat peu a l'especulació i la corrupció. Jo, no oblidem això, i per tant hi ha unes responsabilitats amb aquest tipus d'orientació. Si això, a més, veiem de que s'han abocat una quantitat de recursos públics i privats a les persones que s'han hipotecat amb uns immobles sobrevalorats, veiem que efectivament que ara no tenen un ús social, veiem que el drama realment és important. Jo crec que de totes maneres val la pena també fer esment, com s'està dient aquí, que hi va haver una oferta creditícia irresponsable i poc fiable, en alguns casos ratllant amb l'estafa. Jo crec que això han de ser molt, molt clars i molt contundents. Això davant d'una ciutadania amb pocs, segurament, coneixements i poc protegida davant de la seva defensa dels seus drets. Jo crec que aquest és el panorama que ha originat aquesta situació. I a part de que una persona quan va buscar un habitatge va amb la il·lusió de crear una família allà, el que van fer els avis, el que han fet els pares, i vas amb aquesta idea i amb il·lusió. No vas... Doncs aquesta situació, efectivament, i la manera en què intentes resoldre el tema ens porta a una situació de que efectivament ara això està hipotecant la possibilitat fins i tot de sortir d'aquesta crisi d'una manera que permeti efectivament que pugui fluir el crèdit a les famílies, a les persones i a les empreses per poder invertir la dinàmica i que hi hagi ocupació i la gent pugui efectivament desenvolupar els seus projectes vitals. Jo crec que això és important tenir-ho en compte. No, la reivindicació del Guillem de que hem de fer gestos més contundents. Jo, en fi, jo estic d'acord en el sentit que jo m'identifico amb el plantejament que vosaltres esteu defensant i, evidentment, com a ciutadà, intento ser el més actiu possible en aquesta línia. Ara, jo crec que també, per no ser demagògics, hem de veure, efectivament, fins a on pot arribar l'administració. L'administració local no pot resoldre aquest que és un problema econòmic i social d'una magnitud efectivament que requereix que hi hagin efectivament unes lleis diferents. La iniciativa legislativa popular és que s'han de modificar. S'han de modificar efectivament les normes actuals i s'ha de modificar la llei hipotecària. I sense pressió social no es farà possible això. Segona cosa, vosaltres heu dit, home, aquí tenim una contradicció en el sentit de que tenim molt habitatge buit globalment, a la ciutat també, i hem de veure com fem que es dinamitzi l'ús social d'aquest estoc d'habitatge buit. És una contradicció que puguin haver famílies que perden el seu habitatge mentre tenim habitatge buit. I per tant, aquí, i és la segona, ja sabeu que nosaltres ara fa dos mesos s'ha creat una regidoria que té com a nom Política Socials d'Habitatge, que justament el que pretén és incidir en això que hem dit anteriorment, enfortir els espais i dispositius de prevenció i intermediació. És el que ja teníem. És veritat el que diu el Guillem, vam reunir a diferents entitats, entre elles la Plataforma, però també la Federació de Socis de Veïns, Càritas, Creu Roja, Col·legi d'Advocats, Col·legi de Procuradors, diferents serveis per explicar què posàvem en marxa a l'oficina, i ara volem tornar a convocar aquesta comissió per explicar balanç del 2012 i quines coses anem a posar l'accent al 2013. Per tant, això està previst, i sobretot ara que tenim definit el full de ruta. El segon punt és justament com entre tots aconseguim efectivament dinamitzar el parc d'habitatge buit i crear un fons social d'habitatge de la ciutat. I això ho hem de fer de manera mancomunada amb altres administracions. És veritat que el Ministeri, diferents ministeris, amb la Federació de Municipis, va crear una cosa que ha sortit a la premsa, Fons Social d'Habitatge, que són 5.800 habitatges a nivell de tot Espanya. I han dit que això és una cosa absolutament limitada, no arregla res, és el 3% de tot l'habitatge de les entitats financeres que hi ha en el... Són 3 milions de desnonaments establerts. Això no va enlloc, però sí que han dit que aprofitem aquesta fórmula per reivindicar una cosa que és el 30%
de l'habitatge que tenen, el banc aquest que diem d'actius tòxics, el SERAP, i les entitats financeres que estan efectivament amb el FROP, el 30% d'aquest habitatge que passi a un fons d'habitatge social de les autonomies i dels ajuntaments per poder treballar en aquesta línia. Aquest és un tema i per tant aquí ens haurem d'esforçar efectivament per veure com el parc d'habitatge de les entitats financeres el posem efectivament a disposició dels ciutadans. Coincidim, de fet, això, la iniciativa legislativa popular té tres potes, no? És dació en pagament, retroactiva, moratòria de desnonaments d'habitatge habitual com a mesura de xoc que hauria de ja fa temps que hauria d'estar activa, i lloguer social, i evidentment té molt sentit que, per exemple, a les entitats financeres que les hem rescatat amb diners públics, per què no els hem demanat a canvi, per exemple, que aturin els desnonaments o que posin habitatge social, quan en veritat són entitats que han sigut propietat de l'Estat i apuntalades amb diners públics. Però sense voler insistir, però el problema no només de l'administració de l'Estat, l'administració autonòmica, que no l'oblidem, la Generalitat de Catalunya té competències en matèria d'habitatge, estan desapareguts. No estem veient polítiques d'habitatge social a l'altura d'una veritable sagnia habitacional i social, que qualsevol dia tindrem... Bueno, ja tenim problemes de cohesió social als barris, però tindrem problemes, puntes d'explosió, de conflicte, perquè això genera conflicte. Però en el cas de Terrassa, hi tornem, per exemple, nosaltres al maig de l'any passat vam anar al ple i vam dir, necessitem gestos valents. I gestos valents és incidir sobre l'habitatge buit. Ha passat un any, i no hem avançat. I ara resulta que seguirem. Sí, semblava que en el seu moment es parlava amb els bancs, d'aviam si cedien un parc d'habitatges, potser algun dia apareixen habitatges, però deixem els bancs, la nostra no és un caprici, els bancs ens han demostrat que no parlen. I llavors, la intermediació amb els bancs és molt complicada. Els bancs ens han demostrat que no donen lloguers socials. Llavors, seguir amb aquesta línia no és eficaç i no està a l'altura de com està el problema en l'actualitat. És que no, si estéssim en fa 3 anys, podríem estar discutint sobre això, però no estem. Han passat 3 anys i hi ha 300.000 famílies que han anat al carrer, a tot l'Estat, i en aquesta ciutat no ho sabem perquè no tenim dades. Mira, una altra cosa que ens agradaria saber, quants desnonaments hi ha, quants habitatges buits hi ha, quants habitatges socials té l'Ajuntament, quants en vol tenir. Nosaltres el missatge que estem intentant traslladar, i em sembla que és una cosa que tothom a casa seva pot entendre, és que estem en una situació molt complicada i que no podem esperar. Necessitem respostes d'urgència. Respostes, solucions, seria el sinònim. Clar. Quines serien per vosaltres? Lògicament heu presentat aquesta iniciativa, però la dació en pagament sempre l'heu defensat. Abans deies, és que hi ha veus que diuen que potser no és el millor, però bueno, sí. Fins ara tampoc han tret una alternativa, no? Això és el que nosaltres diem. Mira, nosaltres amb la iniciativa legislativa popular el que estem dient és aquesta iniciativa legislativa popular el que està defensant són 3 demandes de mínims que el que fan és que d'alguna manera o altra frenar aquesta sagnia i assentar les bases per començar a garantir el dret a l'habitatge en aquest país. No? Llavors, el que no acceptarem, però perquè no és perquè vulguem, és que no podem triar, no? És que la gent ens diu a la plataforma, hòstia, som molt insistents, sí, és que no ens queda cap més remei, no? Vull dir, estem parlant de les nostres vides. El que no acceptarem és que es descafeïni el contingut essencial i l'objectiu de la iniciativa legislativa popular. Però que no ens enganyin, no? Tota la gent que diu la dació en pagament, sí, no sé què. Nosaltres el que estem dient és, mireu, necessitem... Nosaltres proposem això, i en concret en el tema de la dació en pagament diem que ha de ser retroactiva. Per què? Perquè si no deixarem a la cuneta a 400.000 famílies. Hi ha gent que diu que la dació en pagament, que s'enfonsaria tot... Bueno, hi ha algunes... Bueno, són mantres... Precisament l'Associació Hipotecària Espanyola es mostra totalment en contra, entre altres coses diu que perjudicaria la credibilitat i la viabilitat, parla d'inseguretat jurídica, de depreciació dels actius immobiliaris i que a més, això ja em sembla més greu, seria incentiu per no complir els contractes hipotecaris, que això podria incentivar la gent a no pagar
la seva hipoteca. Estaria molt bé que avui estigués algú aquí representant a les entitats financeres, perquè... S'ha provat, s'ha buscat, s'ha intentat, no hi ha hagut resposta. Aquesta gent el que fan és trucar, perquè tenen via directa amb alguna gent que mana molt, i ells manen més, i llavors van repetint una sèrie de mantres que ningú se'ls creu, per exemple, que la dació en pagament posa en risc el sistema financer, molt bé, i les dacions, els centenars i milers de dacions en pagament que els han donat a les promotores, que són molt més moroses que les famílies, això no posa en risc el sistema financer. Hi ha una sèrie de mantres, o no, la dació en pagament, cuidado que ve el llop. Bueno, doncs plantegin vostès alguna alternativa que tècnicament sigui més viable. Nosaltres el que estem dient és que hem de parar això i fem una proposta. Sí, sí. Ens queden poc més de 10 minuts. 3 minuts més o menys per cadascú. Sí, no, jo és que crec que efectivament hi ha experts del nostre país i a nivell internacional que estan dient que efectivament la dació en pagament que hi ha és efectivament el que conforma la manera d'actuar de molts països. En el cas d'Espanya s'ha dit, home, si aquests diners que han passat, que són 90.000, 100.000 milions d'euros que s'han passat a la banca, s'hagués passat a les famílies amb el compromís de pagar efectivament el compromís hipotecari, la situació seria diferent, i això ho fan experts que ho han dit, i no passaria absolutament res, i la situació seria una altra totalment diferent. Per tant, el principi aquest de rescatar les persones, a mi em sembla que el compartim de totes. I jo estic d'acord, Guillem, de que hem de ser més agosarats i més creatius a trobar fórmules, efectivament, per veure com estimulem això. De totes maneres, com a institució, jo vull dir que els esforços que estem fent, efectivament, perquè les entitats financeres facilitin el seu estoc d'habitatge buit, anem lents, però comencen a donar-se algunes... en fi, estem donant alguns passos. Justament demà tindrem ja un conveni signat d'una entitat financera per posar, unes desenes de pisos amb un fons social d'habitatge. Vol dir que per les persones que tenen dificultats de pagar un preu de mercat i, per tant, d'acord amb els seus ingressos, que poden pagar un habitatge. És una primera part. Des del propi ajuntament, la pròpia societat d'habitatge, que no perdem de vista que nosaltres, dels 800 habitatges que tenim de lloguer, 500 habitatges, estan pagant, les persones que ocupen, paguen un lloguer entre 40 euros, hi ha de lloguers de 40 euros a 250, perquè ho hem repassat avui. Per tant, ja tenim 500 famílies que tenen, efectivament, un habitatge a un preu social, perquè l'Ajuntament, que segurament podia anar més lluny, però que aquest tema ho està fent. A més, hi ha 800 habitatges que tenim de lloguer, dels quals únicament hi ha 100 lliures que hem de veure com els posem, efectivament, al mercat, en el fons social de l'habitatge, amb aquesta dinàmica que dèiem abans. Però jo crec que hem d'explorar altres fórmules que es deia abans. El tema del lloguer ha de guanyar, efectivament, una amplitud molt més important amb la lògica de la tinença de l'habitatge. Reinventar-nos noves fórmules, el tema de la masoveria urbana, el tema de compartir habitatge amb gent gran que segurament té un habitatge i que podria compartir-ho amb altra gent a canvi de prestacions, és a dir, obrir tot això. I l'administració no té capacitat per fer això. I aquí és on hem dit, aquí és necessari posar en marxa la taula d'entitats que estan treballant efectivament amb la promoció de l'habitatge social per veure com entre tots podem avançar en aquesta línia. El Guillem dirà, ho podíeu fer fa un any. Doncs bé, doncs ara ho posem en marxa i esperem que amb la participació activa de tothom, la mobilització, la participació activa, la societat activa, aquest compromís entre tots, fem que efectivament aquest tema li podem donar una volta amb la línia que vosaltres apuntàveu. Guillem, abans que saltis, d'aquí un any o menys ens tornem a reunir i en parlem de com està funcionant això. Ens queden 5 minuts, el vostre torn, molt ràpid. Bueno, jo el que volia preguntar-li és que quants habitatges de lloguer social estaran per la gent que cobra només un ajut social a la família o el que sigui de 420 euros, per exemple. Sí, sí. Quants? Perquè el que jo m'he trobat quan he anat a recórrer això és que com que no tinc una nòmina no he pogut tindre un pis de l'Ajuntament.
de servei social o de lo que sigui. Mira, el, no, si, sí, sí. Ara, el que a nivell... Nosaltres estem... Si és evident que fa falta una reforma legal urgent i això a ningú se li escapa i que aquí pues, tenim un... Actualment el Partit Popular doncs, fins ara ha demostrat que, bueno, que és captiu de, dels interessos d'aquí de la part més forta, de la banca. Sembla que últimament doncs, la pressió social està fent rectificar. Nosaltres, ja ho hem dit, per activa i per passiva, no pararem fins que això pari, perquè no ens queda un altre. Llavors, a tots els nivells, el que fem és... El que no pot ser és que amb un problema d'aquesta magnitud anem tard i anem improvisant. Molt bé, Fons Social d'Habitatges, coincideixo totalment amb el Manel. Per quan? Quants? Quants? Volem resultats. Volem resultats perquè la gent s'està quedant al carrer. És que estan buidant els barris. El barri de Montserrat l'estan buidant, la Maurina l'estan buidant, els habitatges s'estan quedant buits. Hi ha barris que tenen nivells d'ocupació molt alts. Les persones que estan al carrer estan cometent, estan obrint, clar, estan fotent patades a les portes per no dormir a sota el pont, no? I llavors i sí, realment doncs el que estem intentant traslladar aquí és un sentiment de desesperació i de cabreig. I de cabreig a tots els nivells. I aquí hi ha uns grans responsables que ningú se'ns oblida, que són les entitats financeres i que no volen baixar del burro, però la gent el que està exigint a l'Ajuntament, als polítics, als tècnics, és que estiguin a l'altura dels temps, que s'arrisquin i que els apreti amb força i que comptin amb la societat civil que està patint això i que ha estat donant respostes on precisament l'administració no arribava, per donar aquestes respostes. Com pot ser que ens enterem, per exemple, aquí, de què faran aquesta taula? Algú ens ha preguntat si ens sembla bé. Ens ha preguntat si ens sembla que servirà. Doncs estaria bé comptar, i aquest és el primer pas, perquè la ciutadania reconegui a les institucions que han d'estar al costat de les persones en tot moment, perquè és la seva responsabilitat. Mm-hmm. Senyors, em sap greu, però no tenim més temps. Sembla mentida, però hem passat 50 minuts. Podríem estar parlant molt més. En tornarem a parlar en properes edicions. Esperem que amb novetats, que hi hagin bones notícies, que és el que, en definitiva, tots volem. Manuel Hernández, gràcies per estar amb nosaltres. I sort també a Guillem Domingo, portaveu de la plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. I també gràcies al Domènec Martínez, director de l'àrea de serveis de les persones, cohesió i benestar social de l'Ajuntament de Terrassa. Moltes gràcies. Nosaltres hi tornarem d'aquí a 7 dies a Canal Terrassa Vallès. Si volen estar més informats ja ho saben, poden seguir la nostra programació. Que vagi bé. Bona nit.